Hola, bon dia, senyores i senyors, i benvinguts al programa Referència de la província de València. Ja saben que estan vostès a prop de tu, de Grup Televisió, i com sempre comencem amb el Dia Internacional, avui 24 d'octubre, dimarts. Dia Internacional, precisament per a parlar del canvi climàtic. Una data especial. Evidentment, hi ha moltes notícies al voltant del canvi climàtic últimament, i sobretot el que volem és alertar precisament a la comunitat mundial sobre els efectes nocius i devastadors del canvi climàtic al planeta. Podem definir el canvi climàtic com una variació global del clima i la temperatura del planeta generada al llarg del termini per causes naturals i també provocades pel ser humà. A l'últim segle, la contaminació generada per l'activitat humana ha accelerat aquest procés a una velocitat alarmant a causa de l'emissió de gasos d'efecte hivernacle generats per factors com ara la crema de combustibles fòssils, l'ús de l'energia i les activitats industrials. Aquests casos ocasionen un increment de les temperatures generant el fenomen de l'escalfament global causant el canvi climàtic. Alguns efectes a nivell global, senyores i senyors, són, per exemple, l'increment de les temperatures mitjanes, l'increment també del nivell del mar, el desglaç a l'Àrtic, és un tema també molt important, i esdeveniments climàtics extrems, ja saben, es produeixen sequeres contínuament, incendis, escasseja de vegades aigua potable en algunes regions i per això precisament un dia avui cal fer referència. És important que tots prenguem consciència. Serem també a efemèrides, ja saben, repassem aquells actes, esdeveniments que van ser importants en un moment donat i que van causar precisament alguns canvis socials de suma importància. Per exemple, què va passar un dia com avui, en 1906, Santiago Ramón y Cajal és proclamat Premi Nobel de Medicina gràcies a que va descobrir la morfologia i les connexions entre les cèl·lules nervioses. Les investigacions de Ramón y Cajal sobre l'estructura del cervell i del sistema nerviós va suposar una revolució en el seu temps en demostrar que estaven formats per cèl·lules individuals anomenades neurones. La seva afició per la pintura i l'utilització de les tècniques de coloració de Golgi, amb qui va compartir el Premi Nobel, li van servir per a il·lustrar les publicacions i transmetre el que veia a través del microscopi. El seu treball va donar pas al que s'anomena avui en dia neurociència moderna, al ser el primer en descriure precisament els circuits neuronals. Ara, avui en dia, ja se parla, evidentment, no?, dels sistemes neuronals, d'aquestes connexions neuronals que tenim, per exemple, a l'hora de fer una reflexió, un pensament, per exemple, vaig donar dos exemples molt ràpids. Per exemple, si nosaltres diguem tenim un problema, si produeix una connexió neuronal determinada, si substituïm algunes paraules d'aquesta frase, en lloc de tenim un problema, tenim un repte, immediatament se produeix una connexió neuronal distinta. És un tema molt interessant. Passem també a una altra efemèride, en aquest cas se n'anem a 1929, evidentment, què va passar el crac de la bolsa de 1929. Precisament un dia com avui s'escampa el pànic a la borsa de Nova York i aquest dia és conegut com el dijous negre. Cauen les cotitzacions que s'agreugen els següents dies. La caiguda de la borsa de Nova York va produir una situació de veritable pànic que va provocar una posterior crisi bancària als Estats Units. S'inicia, com diguem, el crac i la gran depressió. El dijous negre no seria el pitjor dia. Després d'una recuperació va vindre un altre crac el mateix dilluns següent que es va produir i després l'índex de la bolsa va baixar encara vegada més. Tema interessant, no?, com la bolsa, no?, moltes vegades, inclús els experts diuen que realment no saben molt bé com funciona, ja que fluctuen normalment a través d'informacions econòmiques i sobretot geopolítiques. Serem també a una altra data, en aquest cas el 2005 mor una persona importantíssima, sobretot per la lluita dels drets dels afroamericans. Estem parlant de Rosa Parks. Qui no sàpiguen qui és, ahí tenen una imatge icònica de Rosa Parks, que va ser una activista nord-americana contra l'apartheid, icona de la lluita dels drets civils de les persones negres als Estats Units. Un dels actes més coneguts de Rosa Parks va ser negar-se a cedir el seient en un autobús a un home blanc i precisament al negar-se la van detindre i va provocar una revolta en els afroamericans que canviaria per sempre la història.
Ahí tenen, Rosa Parks. És clar que sí, no? Està bé, no? Que hi hagi una persona així, no? Que de sobte siga espill, no? Per a canviar precisament un model, en aquest cas una societat que creia, no? Precisament en apartar unes persones d'altres simplement pel color de la pell. Serem també ara, com sempre, per a parlar amb el nostre company, sí, ja saben, Víctor Valera, coordinador de precisament d'informatius, de Grup Televisió. Què tal, Víctor, com estàs? Què tal, Rafa, bon dia. Un plaer, com sempre, parlar de tu, perquè se n'anem a parlar a alguns temes. En aquest cas, comencem, encetem aquesta etapa informativa al voltant de la campanya del caqui, una producció que precisament s'ha duplicat respecte a la temporada anterior. Sí, efectivament, hem aprofitat que estem en plena temporada de recollida per fer un reportatge amb els recolectors, no? I ens estan dient això, que és una campanya molt productiva, que s'estima que hi haurà 250.000 tones de caquis, que és molt positiva i que estan recolectant un caqui de molta qualitat, no? Vull reivindicar també la importància del caqui per a la comarca, per al nostre paisatge, per a la nostra cultura, uh-huh. I molt important la creació de riquesa i de llocs de feina, no? Som un autèntic referent d'esta fruita de temporada i que té un lideratge total i absolut al 90% de la producció, no? Sí que es queixen de que estan sofrint un increment de les plagues, de que no tenen armes perquè la Unió Europea està vetant o retirant de determinats medicaments i bé, pel que està clar és que és una fruita, bueno, pues que és un referent a tota la comarca, com dic, a nivell econòmic, gastronòmic, paisatgístic, cultural i de creació de llocs de feina i de riquesa, no? Sobretot, parlar de les seues propietats nutricionals, de la importància que té per a la digestió, del contingut en vitamina C, en betacarotens, en vitamina A, també en vitamina B1 i B2, que és tan important per al sistema nerviós, i l'alt contingut en potassi i el baix contingut en sodi, la qual cosa la fa molt recomanable, no, per a pacients amb hipertensió o amb problemes vasculars, no? És evident que ho veiem, no? Que gairebé tots cada dia, no? Estan els camps replets de caqui, replets de camions i d'agricultors i de treballadors recolectant-los. Uh-huh. Està molt bé això, perquè evidentment, Víctor, també augmentar, no, la producció de caqui també permet assolir altres mercats. Sí, efectivament, el que permet és, evidentment, satisfer la demanda nacional i sobretot la internacional d'un producte de referència, de qualitat. Fa uns dies parlàvem de la denominació d'origen Persimmon de l'Alcúdia, no? tan important, i és evident que és un producte, pues, en el cas de la denominació d'origen, amb un valor afegit, amb una marca que protegeix el consumidor i protegeix la pròpia fruita li atorga, no, un certificat de qualitat i de distinció enfront d'altres competidors. Mm-hmm. Ja saben, un dia com avui, per a degustar un bon caqui. La veritat és que està molt bé, eh? Quan pilles un bon caqui ben dolç, la veritat és que t'ompli d'una manera increïble. Sabem també una data important, com avui, precisament, celebrem el dia de les biblioteques. Per què? Perquè un dia com avui, precisament, es va incendiar, van cremar la biblioteca de Sarajevo. Ja saben, recorden aquell conflicte balcànic, no, que va omplir precisament tots els mitjans de comunicació, la primera portada, i precisament un dia com avui celebrem el Dia de les Biblioteques. Enguany, Víctor, el lema és Teixint Comunitats, no, que pretén destacar el paper fonamental de les biblioteques en la construcció, sobretot, de vincles forts en la societat. Sí, efectivament, i per celebrar-ho, a Grup Televisió vàrem pensar en on podríem anar i vàrem mirar i vàrem trobar, pues, aquest taller que estem veient, no, tan ple de nins, un taller impartit per una biòloga i que, bueno, pues ja el veiem, no, ple de gent. Hem de celebrar els magnífics professionals entregats
experts i guies, que són els bibliotecaris, una peça excepcional del valor, no? I sobretot les biblioteques, no? Un espai sempre per preservar i difondre la cultura, i de molt tipus, no? De discoteques, de tota mena, públiques, escolars, universitàries, especialitzades, i bueno, el seu paper al llarg de la història fent accessible la cultura i el coneixement per a tots els públics, no? Que són aptes per a tots els públics, no? Uh-huh. Un espai segur per al creixement interior i com deien, no? Aquest exemple que hem vist, un taller impartit per una biòloga, a més dels llibres, no? Les activitats que fan, no? Al voltant dels llibres per celebrar i per difondre la cultura, no? Jo crec que ens ha de fer un dia com avui un homenatge, un reconeixement a la feina que fan els bibliotecaris, que moltes vegades són els nostres guies, no? Els nostres prescriptors i sobretot que són els guardians, no? de l'aprenentatge i de reconèixer la seva importància, sobretot en un món digital com el que ens trobem, en un món accelerat, en un món ple de noves tecnologies, de xarxes socials que ens lleven el temps i sobretot que ens hem avessat, Rafa, supos que tu estaràs d'acord, a llegir fragments curts, a llegir tuits, sí. A llegir titulars, no? Uh-huh. Però aquests grans novel·lons del segle XIX, de 1.000 pàgines, densos, de frases interminables, això ja no s'estila, no? Però hem de reivindicar, no? Els grans llibres i la lectura, no? com a font de saber, d'inspiració, de companyia i de creixement personal, no? I que sempre, quan mirant la vista enrere, recordem els grans llibres que hem llegit i que mai oblidem els seus personatges, no? Uh-huh. I jo crec que és un dia per reconèixer això. No? És un tema interessant que planteges, no? Evidentment, a casa ho sabran també, cada vegada estem més pendents del mòbil, però curiosament el mòbil té algo fascinant, no? Que sí, 2.000 anys d'història podem trobar-lo així, o sigui, de repente el mòbil se converteix en una autèntica biblioteca. De fet, per exemple, les enciclopèdies, recorden la gent que anava a tocava les portes de la casa i dient vostè vol una enciclopèdia? Víctor, segurament te'n recordaràs quan érem més menuts, no? Pues, avui en dia tot està així, és fascinant, al mateix temps és perillós, perquè clar, la gent deixa de llegir en paper, no? I ahí estan les biblioteques que s'han hagut de reconvertir en espais precisament de connexió, no? No només per a esbrinar cultura, aprendre, sinó també per a connectar unes persones amb unes altres. O també, per exemple, com diuen molts estudiants, que solen anar allí, no?, per a buscar un espai de calma, de tranquil·litat, no?, per a poder estudiar. Sí, també m'agradaria llegir una frase magnífica d'Isaac Asimov sobre les biblioteques, que no és breu, però és magnífica, no?, que diu: "No es solo una biblioteca, es una nave espacial que te llevará a los puntos más lejanos del universo, una máquina del tiempo que te llevará al pasado lejano y al lejano futuro, un maestro que sabe más que ningún ser humano, un amigo que te divertirá y te consolará, y sobre todo una salida a una vida mejor, más feliz y más útil", ¿no? Qué preciosidad. O sea, yo creo que es evidente, ¿no? Sobre todo si recordé, no sé si tú recordarás, cuando vas a entrar per primera vegada una gran biblioteca, no? que era una cosa que impressionant, no? Que al mateix temps necessitaves un poc un bibliotecari perquè estaves totalment perdut, no? Però deies, és que tinc a disposició innumerables llibres que de vegades agafaves més dels que podies arribar a llegir, no? Però era una qüestió com fascinant, no? Com un temple del saber, no? que està allà i està a la nostra disposició, com hem vist al reportatge de la biblioteca de la Cúdia, des de ben petits, no? Està a la nostra disposició. M'encanta perquè hi ha diversitat. Precisament a la biblioteca podem trobar absolutament de tot, senyors i senyors. Una secció infantil, també una secció d'adults. Podem trobar també, per exemple, els diaris per saber les últimes notícies del que està passant, no? Estar a la biblioteca realment és un espai, no?, en el que te sents còmode, no? Un espai d'aprenentatge, un espai també, jo diria, de plaer absolut. Sí, efectivament, un refugi, i també, mira, ara que dic refugi m'he acordat d'una altra frase que he dit de Pérez Reverte, que diu: "Una biblioteca no es un conjunto de libros leídos, sino una compañía, un refugio y un proyecto de vida", ¿no? I és, pues, saber que està allà, que està a la nostra disposició, que està, bueno, tot online, no? I que, i sobretot el que tu dius, no? La enorme varietat, no? I allà estan els bibliotecaris per orientar-nos, fer-nos servir-nos de guia i
la capacitat, no? I la importància que els ajuntaments, que els consistoris, també les empreses privades inverteixen en biblioteques, no? Ja sabem, el dia com avui, un dia excepcional per a poder anar a la biblioteca i gaudir de la sabidoria, no? De, sobretot dels nostres avantpassats, que ja van il·lustrar en papers, no? Tot allò que anaven aprenent, no? I tot allò que realment ha conformat la transformació social. Serem també, ara a parlar, ja saben, s'està esbrinant pràcticament ja en breu que serà el pressupost de la Generalitat Valenciana i Mazón, el president de la Generalitat, advertís que hi haurà uns pressupostos durs, Víctor, ha dit durs i rigorosos per culpa d'una situació heretada lamentable. Anem a veure precisament ara les paraules del president de la Generalitat. Hemos anunciado la reversión y el retomar la gestión directa de algunos hospitales y el mantenimiento de la gestión indirecta de otros, pensando no en el prejuicio, no en la ideología, sino en la calidad asistencial, en rebajar las listas de espera, en la eficacia del sistema y no en los prejuicios que pueda haber sobre el sistema. Todo esto lo hemos empezado en estos primeros 100 días y ahora nos encaminamos hacia nuestros primeros presupuestos, que son unos primeros presupuestos muy duros por una situación económica heredada lamentable, con la peor deuda de la historia, con el peor déficit de la historia, con la menor inversión del gobierno socialista de la historia y por tanto con unas cuentas extraordinariamente difíciles, pero vamos a iniciar un camino de recuperación, de apertura, vamos a iniciar un camino de brazos abiertos, de inversión, de potenciar la inversión que es la que luego nos da la cohesión social. El senyor Mazón parla, Víctor, d'una gestió econòmica audaç i valenta per acabar amb totes les despeses supèrflues. Clar, hi ha que valorar exactament què és això de despeses supèrflues. Dependrà un poc de la visió, no?, política que tinga, en este cas, el president de la Generalitat. Sí, bé, ell ja va avançar en boca de la portaveu del Consell, de Ruth Merino, que les retallades no serien, varen anunciar, es varen comprometre, no serien ni en sanitat ni en educació, ni tampoc en dependència. Sí que varen dir que seran, hi haurà retallades en despeses superflues, no? En despesa política. Sí que és cert que hi ha hagut una reducció del nombre de consellers del govern de Mazón respecte al govern de Ximo Puig i que també ha minvat dràsticament el número, no?, d'assessors, no? Això sí que és realitat, però com es diu en castellà, això és el xocolate del loro en relació al pressupost, és a dir, sí que dona una visió, una marca la direcció de per on vol anar, i és una cosa que ja va avançar durant la campanya electoral i temps abans el president, no?, de tindre un executiu i uns assessors més reduïts i amb més contenció, però el que veiem ara amb aquesta declaració del president és que la legislatura ja comença a agafar velocitat, ara ja no anem de bromes perquè ja vam al cor del que és l'administració, que són els pressupostos, no?, generals de la comunitat autònoma. Què diu ell? Ell diu, i no, en això no menteix, perquè la comunitat valenciana està hiperendeudada, és la segona comunitat amb major deute d'Espanya, i diu que ha rebut una herència econòmica lamentable a nivell de dèficit, a nivell de deute, a nivell d'inversió també, no? I avança, anticipa el que pot venir, no? Que serà ja veiem, escoltant el president, trobem un to ja de que seran uns pressupostos, uns comptes estrictes, durs, ja hem vist a l'Agència Valenciana d'Innovació, ja s'ha presentat els pressupostos de l'any que ve, serà un 9,4% menys. Veurem per on hem de veure totes les partides que anirem coneixent i sobretot quan es presenten, però ja avança que seran uns pressupostos, uns comptes extraordinàriament difícils, no? També hem de dir que amb la situació afegida, la dificultat afegida, que la interinitat del govern d'Espanya, el govern d'Espanya es troba en funcions i no ha avançat algunes dades que són necessàries, no indispensables, però sí necessàries i pertinents,
com són el sostre de despesa, les liquidacions per poder fer d'una forma més segura i més concreta els pressupostos, no? Però ja, evidentment, l'expresident Ximo Puig ja s'ha defensat, ha dit que ells varen transmetre uns comptes i una situació econòmica infinitament millor que la que varen rebre del Partit Popular quan el PSOE va accedir a la presidència de la Generalitat. Però el que ja, com te dic, no? ja agafa velocitat, ja anem a coses concretes, parlem ja de partides i de comptes concrets, i bé, ja aixeca, no?, una expectativa com seran els comptes de Mazón, que diu que això no és, no serà impediment, no serà un obstacle per a apostar per uns comptes audaços i sobretot que enfilen i llancen l'economia valenciana, que bé necessita en creixement econòmic, en increment de renta per càpita, en increment d'inversions, en increment de llocs de treball, en increment d'innovació, de desenvolupament i de recerca, per fer una comunitat que atraiga la inversió i que siga més competitiva. Però ja dic, ja he anticipat que seran uns pressupostos durs i el que ara estem esperant és a veure'ls per veure... ens donarà ja una visió de no ja del que es diu, sinó per on es dirigeix la presidència de Mazón. Normalment, Víctor, quan arriba un partit polític, en aquest cas assolir la presidència de la Generalitat, després d'una alternativa evident que s'ha produït, no?, sempre se sol parlar, Víctor, precisament d'això, no?, de la situació heretada. No? Sembla que és un mantra, moltes vegades, dona igual el color polític, quan arriba, no?, finalment, un partit diferent del que hi havia en l'anterior legislatura, sempre se troba uns pressupostos o uns comptes que no eren els que esperaven. No? Sí, això és un clàssic en la política espanyola i en la política internacional, però bé, no deixa de ser anècdota en el sentit de que del que importa són els comptes que faça Carlos Mazón. És evident que si estan condicionats per rebre una mala herència, pues evidentment tindran més impediments per fer els comptes que realment, els pressupostos que realment l'agradaria, no? Però ell ho diu, diu les dues coses, que ha rebut una mala herència, però que això no és un inconvenient per posar en marxa les seues polítiques. O sigui, que diguem-ne que l'evolució de l'economia no dependrà d'això, sinó que dependrà també de la pràctica i de la política que comença a posar en marxa aquest govern, no? Però jo el que, com a periodista, sempre ens veiem sempre enmig de la brega política, no? Enmig de municions creuades, però a la fi el dèficit és el dèficit i el deute és el deute i els números no enganyen, no? O sigui, o estem molt endeutats com estem o no ho estem, no? I és evident que els comptes, i això ho hem vist a nivell, malauradament, no?, des de la crisi econòmica anterior i molt abans, i ho veiem a les empreses i ho veiem als propis equips de futbol, no?, quan tu t'endeutes, deixes de tenir el comandament de la teua vida, de la teua empresa, de la teua comunitat autònoma, no? Passes a estar en mans dels creditors, no? Quan gastes més del que ingresses, tens un problema, no? I per això jo crec que hem de ser conscients, no? I a la fi els números no enganyen mai, no? O sea, si tu ets la segona comunitat més endeutada és perquè tots els presidents anteriors, totes les presidències anteriors han gastat molt més del que han rebut, no? I després el que passa és que ja deixa d'estar el futur en les teues mans perquè estàs condicionant per tots no ja els diners que deus, sinó els interessos, no?, que deus, que això te condiciona per poder posar en marxa noves polítiques, noves inversions i noves apostes, no? O sigui, jo estic a favor de sempre, evidentment, i espero que així siga, no?, que el president compleixi la seva paraula, de no fer retallades ni en sanitat, ni en educació, ni en dependència, que són indispensables i són uns pilars de la nostra societat que no volen canviar, però sí que siga uns pressupostos rigorosos i una mica espartans, en el sentit
els ingressos, les despeses s'han de, és que com qualsevol casa, no? S'han d'ajustar les despeses als ingressos per no tindre després problemes. Evidentment, jo també volia portar precisament a aquest debat interessant que estem tenint, precisament un factor clau, no? Podria fer-se precisament com Andalusia, que es va perdonar el deute històric en anys passats, no? També es podria fer a la Comunitat Valenciana. Podria ser un debat també interessant de la política actual, no? Perdonar part del deute històric de la Comunitat Valenciana, sí, com s'ha fet en Andalusia. Efectivament, per això les presidències, no, i les, els governs i els presidents tenen un bon equip de consellers, de secretaris autonòmics, de directors generals, de subsecretaris, d'assessors, no? Hi ha sempre els polítics que sempre se les critica molt, però tenen molt de deures, no? I estan fent feina sempre, estan treballant sempre en diverses pistes, no? Sí. Està la pista de l'elaboració del govern, de l'elaboració del pressupost, està la pista de l'atracció d'inversions, la pista de la creació de llocs de feina i també la pista de lluitar contra l'infrafinançament i aconseguir-ho, no? I és evident que per això hi ha un govern gran, divers i que ha de treballar en diverses pistes, però ara estem en els pressupost, quan arriba, sí. Si finalment arriba d'una vegada per totes el Consell de Política Fiscal i Financera i ens posam a corregir l'aberració financera que pateix la Comunitat Valenciana, serà aquell el moment, no? Però una cosa no lleva l'altra. No lleva l'altra, evidentment. La Comunitat Valenciana sempre està al cap d'infrafinanciació i és una cosa evident i per això estan les dades. Passem a un altre tema, en aquest cas, Víctor, parlem a parlar de la investidura, la possible investidura de Pedro Sánchez, que ja saben que cada vegada s'arriba més el termini on es va produir eixe debat a la Càmera Baixa. En aquest cas anem a parlar precisament de les últimes notícies, i és que el president Sánchez i Díaz tanquen finalment un possible pacte de govern amb un tema interessant, Víctor, que he citat a la palestra, que és la possible reducció de la setmana laboral a 37 hores i mitja. Sí, efectivament, ens hem secat avui amb aquest anunci, no? Aquest anunci que jo diria que és notícia a mitges, sí, pel contingut, però no pel fet de que hagin pactat, perquè era evident la bona relació, la sintonia dins del propi Consell de Ministres entre el president, entre el Partit Socialista i la coalició Sumar, que hem de recordar que de dins alberga més de 10 partits polítics, no? I que lidera Yolanda Díez, que s'ha aconseguit, que evidentment no suposa una sorpresa en si mateixa, no? L'acord de governabilitat i aquest avanç, no, que han fet, que inclou un pacte de la setmana de 37,5 hores, 37 hores i mitja, sense reducció del salari, que ara haurà de passar per la patronal i per la negociació col·lectiva, no? Però ja havia s'ha inclòs a aquest acord programàtic al que han arribat Partit Socialista i Sumar. També comporta impost a la banca i a les empreses energètiques, un augment del parc de vivenda, que bona falta fa, una ampliació dels permisos per naixement, i avui ho presentaran després del Consell de Ministres en el Museu Reina Sofia, tant el president en funcions, tant en aquest cas el líder del Partit Socialista, Pedro Sánchez, i Yolanda Díaz, no? Bé, és un pacte que vol que siga de legislatura, però està bé el contingut, però es donava per descomptat que es produiria l'acord entre les dues forces i els dos grans, per dir així, partits o coalicions d'aquesta hipercoalició que està teixint el Pedro Sánchez. Algunes idees, no, que, com ha dit Víctor, estan damunt la taula i que han arribat a un acord finalment de Sumar i el Partit Socialista, com molt bé has dit, seria el xoc, en aquest cas, contra la desocupació juvenil, reforçament del sistema públic de salut, has parlat d'un tema molt interessant, augmentar el parc públic d'habitatge, en aquest cas seria al voltant d'un 20%, segons han comentat les dades, que els quals hem tingut, precisament hem pogut observar, la revisió a l'alça dels objectius importants, també sobre el tema de la llei del canvi climàtic. Precisament avui, que és el dia contra el canvi climàtic, també aquest acord és interessant.
Sí, lo que pasa es que el papel aguanta todo, ¿no? Es evidente que los programas, pues sí, l'augment del parc de vivienda, molt bé, la setmana de 37 hores i mitja, els imposts a la banca, les energètiques, la lluita contra el canvi climàtic, sí, i la lluita contra la pobresa en el món, també, ¿no? Però el que compta al final és veure aquest programa amb números, ¿no? ¿Cómo vas a fer? Què te costarà? I que estigui un poc quantificat, no? Perquè si no, de vegades els programes electorals són com la carta dels Reis Mags, no? Que estan ahí, estan molt bé, és una molt bona influència, però, per exemple, a mi una de les coses que més urgent me sembla més que la setmana de 37 hores i mitja és el problema de vivenda que hi ha a Espanya i especialment a la Comunitat Valenciana, no? Això és una cosa urgent, important, i que s'hauria de fer, bueno, pues, jo crec que si hi ha un moment en què hi ha justificat un ministeri de vivenda i sobretot una implicació de la presidència del govern, de la presidència de les comunitats autònomes, perquè és un problema molt greu, no hi ha suficient vivenda i els preus estan creixent de forma rapidíssima en els darrers 2 o 3 anys, especialment a la Comunitat Valenciana, no? Jo crec que això és el que s'ha de fer, no? Per quantificar. Jo sóc molt de números, molt de quantificar, perquè esbossar idees, posar programes, està molt bé, però com ho faràs, en quin temps, en quines comunitats, amb quin sòl, amb quines empreses? O sigui, que anem a avançar un poc més, no? Sí que dic que ara el Partit Popular ha urgit ja a la presidenta del Congrés dels Diputats, Francina Armengol, a que fixi una data per al debat d'investidura. Hem de recordar, estem ja 24 d'octubre, la data límit és el 27 de novembre perquè siga investit, en aquest cas, Pedro Sánchez. I bé, ara ja ha superat aquest anunci que, insisteix, es donava per descomptat perquè hi ha una bona relació, perquè hi ha una coalició d'interessos i perquè era evident que estaven en sintonia dins d'aquesta coalició polièdrica. És evident que Sumar és el que està més a prop del president del govern, tan a prop que està dins del Consell de Ministres, no? Hi ha una bona sintonia. I ara el que passa és, no? Com es diu ara, la següent pantalla, no? Que és la pantalla que no hem aturat de xerrar durant tot l'estiu, que és Puigdemont, no? I l'amnistia, i ara que s'hi demana un relator, és a dir, tots els entrebancs que contínuament posa i posarà i continuarà posant en el futur, es faça la coalició o no es faça, Puigdemont, no? Que és el gran entrebanc, no? Per enmig hem de recordar que, clar, aquí cada partit, cada integrant d'aquesta eventual coalició fa les seues peticions, tant el Partit Nacionalista Basc, tant Bildu, tant Junts, tant ERC, tant el Bloc Nacionalista Galec. Bé, avui és evident que ha fet aquest anunci amb el partit important, amb Sumar, però l'important no és el decisiu, no? El decisiu són tots, perquè és una coalició que va molt justa d'escons per a la majoria absoluta, però el gran problema continua sent de Puigdemont i les seues exigències i, sobretot, el fet mateix de parlar de Puigdemont i parlar de l'amnistia i el seu encaix constitucional i que no suposa, com estem valorant durant tot l'estiu, una fissura, no? Una fissura gran tant en l'estat de dret com en la pròpia, que em sembla tan important una cosa com l'altra, la pròpia convivència nacional, no? I ho vàrem veure al Senat la setmana passada, a la Comissió General de les Comunitats Autònomes, que el que no pot haver és un greuge comparatiu, el que no pot haver és un atemptat contra la igualtat. És a dir, perquè per afavorir a Puigdemont o per aconseguir una investidura a Pedro Sánchez, el que no pot suposar, ja no direm aquest tema que gravita en les darreres setmanes sobre l'ampliació del port de València, però que siga afavorir a uns Perjudicar a per a altres. perjudicar uns altres, no? De dir, el govern de Pedro Sánchez, que sempre diré que té molt és molt hàbil teixint coalicions i teixint xarxes d'interessos, no pot suposar, ha de ser un govern per a tots, per als castellanomanxecs, per als murcians, per als balears, per als valencians, per als andalusos, per als catalans, per als bascs, per a tots, no? I és evident que no pot tenir
un govern amb un 50% de la població en contra, no? I el que passa és que l'amnistia no és una qüestió tampoc de percentatges, no? Jo crec que és una qüestió d'essència d'estat jo el que espero, avui sembla que finalment parlarà el president del govern, el líder del PSOE, Pedro Sánchez, és com dic cada dia, explicacions profundes, explicacions raonades, que ens faci entendre, perquè ell ten més informació, no? Que faci entendre per què és indispensable la investidura per a l'enteniment nacional, no? I com encaixa això amb els vots d'un pròfug de la justícia, una persona que ha desafiat l'ordre constitucional i una persona que si pogués faria demà un referèndum, no? Com casa, no? I sobretot que jo espero que ell ho serà, perquè persona intel·ligent i ben assessorada, que no necessiten un govern per a ser investit, necessiten un govern per a 4 anys o per a tindre una estabilitat, no? Que hem de dir que des del 23 de juliol, que són les eleccions, si ara ix aquesta coalició, ens anirem ja a final de desembre, no? Sí. amb el nou govern. No, Espanya no està per a perdre el temps, no? Estem per a avançar, i sobretot per avançar tots junts, no per a avançar uns quants. Moltíssimes gràcies per les dues anàlisis. Com sempre, Víctor Valera, coordinador d'informatius de Grup Televisió, un autèntic plaer. Moltes gràcies. Gràcies, Rafa. I ara se n'anem a uns consells publicitaris i tornem de seguida. Ja saben que estem en directe quan són les 11:41. Fins ara. Grup Televisió està present en multitud de plataformes. Podeu seguir-nos a YouTube i subscriure-vos per a gaudir de tot el contingut que ofereix aquesta televisió lliure, plural i valenciana, amb les millors entrevistes, programes d'actualitat i informatius de la comarca. Ja ho sabeu, tot això i més, ací, al canal de YouTube de Grup Televisió. Subscriu-te! Mobles Blai. Disposem de 2.000 metres quadrats d'exposició, dedicats a tots els estils de mobles i complements, amb excel·lents qualitats per satisfer les necessitats dels clients més exigents. Mobles Blai, més de 30 anys creant llar. Must Trend, programa amb continguts actuals sobre moda, complements, salut i bellesa. Un repàs a les tendències actuals, el street style i l'alta costura de les passarel·les de tot el món. Hightech t'informa de les novetats tecnològiques que van apareixent perquè estigues al dia en tot el referent a la tecnologia. Mòbils, ordinadors, programari, ciència, tauletes, la xarxa, jocs... Són només alguns dels temes que tractem en aquest interessant programa. A Ribera, Horta i València Televisió volem recordar-vos que podeu seguir-nos al nostre Instagram amb el nom GrupTelevisió/. Recordeu donar-nos un follow per enterar-vos del millor contingut ací, a Ribera, Horta i València Televisió. I continuem ací en directe, ja saben que estan vostès en prop de tu, màxim de referència de la província de València, quan són ara les 11:46. I per a mi és un autèntic plaer presentar el següent personatge. I dic personatge perquè per a mi és una de les persones que més han tingut protagonisme en els últims 30 anys, sobretot en la vida social suecana, no? Per a mi és un autèntic plaer de presentar-los a una persona il·lustre, Jesús Soldado. Oh, què tal? Il·lustre i tot? Moltes gràcies. Bon dia. Bon dia, Jesús. Jo pense que eres il·lustre i segurament la gent que està a casa entendrà el que vaig a dir, no? Moltes vegades parlem de la història dels pobles, no? De la història, alguns fets, no? Que ha sigut el devenir històric, no? I que ha canviat i ha modificat precisament la societat. I si hi ha una de les persones que per a mi, els últims 30 anys, ha sigut impulsor de canvis socials a través de la cultura, és Jesús Soldado. Això és la meva humil opinió. Moltes gràcies. Anem a parlar precisament, no? Definir-te és una mica complicat, no? Vaig a fer un xicotet repàs ràpid, no? Per il·lustrar la vida de Jesús Soldado, aquests 30 anys al capdavant, evidentment, d'espais esportius, espais culturals. Anem a començar, fundador del club d'atletisme, fundador del club de bàsquet de Sueca,
fundador del Club de Handball i també president, que també ha sigut, però també president de la Junta Local Fallera, president de la Falla Cervantes, anem ahí. Això és només començar, no? També ha sigut Gemma Major del Sepulcre, metge, important, no? T'hem posat metge en el currículum, t'hem posat metge en els crèdits, però podíem posar-te tot. Anar a ficar Jesús Soldado, tot. També has estat molt vinculat, evidentment, president de la Unió Musical de Sueca, un fantàstic espai, no? La gent pot desenvolupar la seva creativitat musical, i també has estat, com hem dit, molt lligat a lo que és la cultura i l'esport en l'àmbit sueca, que per cert, anem a partir, el punt de partida de l'entrevista sí que m'agradaria que fos precisament aquest reconeixement als 150 anys del naixement del mestre Serrano, precisament amb una exposició que has impulsat i que està en Els Porxets, que es podies contar. Exactament, està a Baix dels Porxets, la inaugurarem el dia 20, divendres, i estarà fins al dia 29, que és el diumenge d'octubre. Naix de l'assemblea que vam fer en l'assemblea general que fa la Unió Musical, i jo es fa en febrer, i li vaig comentar, escolteu, l'any que ve, l'any 23, és el 150 aniversari del naixement de Serrano. Seria bo que farem alguna cosa. Entonces me van dir, fes una comissió i posa-ho en marxa. I això és el que vam fer. El projecte, en principi, vam fer la presentació, han estat durant tot un any, sí, celebrant l'any des d'octubre del 22 fins ara, a final d'any, que en Santa Cecília del 23 acabarem. Ho dividirem, nosaltres tenim, o jo tenia l'experiència dels 15 anys del cor, que farem en l'any 2010, de portar, jo ja no estava de president ni estava en junta de la Unió, però de portar el centenari de la Unió Musical, que va ser en el 15, en el 2015, i basant-me en això, i que nosaltres tampoc és que tenim el Centre Professional de Música, sí, en nom de José Serrano, però és que la societat des de l'any 1995 és depositària del mobiliari o de l'estudi musical que posseia Serrano, que el mestre Serrano tenia a Madrid de 1905. Jesús, però aquesta d'allà, anem a comentar, què suposa per a tu el mestre Serrano? Evidentment és un personatge que ha sigut clau, no? En la història musical valenciana. En la història musical valenciana i d'Espanya. Tenint en compte que tota la seva música, la sarsuela, la carrera està desenvolupada a Madrid, però ell tocava tots els palos. És a dir, hi havia música peculiar andalusa, vamos, autèntica andalusa, i hi havia aragonesa, la jota li encantava, música valenciana, moros i cristianos, i després no solament es limitava ahí, sinó tu te'n vas a la canción de la veneciana, sí, i te diuen músics italians, te diuen que la millor cançó veneciana que han pogut sentir i tal. I inclús tocar la part per mig d'un nebot d'ell, d'un cosí de Pepito Montó, que és un personatge de Sueca que també es mereix un reconeixement quasi tan gran com el d'ell, pues se va entrar en lo que eren els números musicals, i sempre va estar, diguem, pendent de les innovacions, no solament era un, sinó que ell, fixa't que en el cine mut ja li feien sarsueles, subtitulades i tal, o sea, imagina't una sarsuela en cine mut, saps? I després, ja quan ve la Reina Mora, ja és el cine, la discografia, en fi, ha sigut una persona que pràcticament, encara que no la recordàrem, dins de 100 anys més, algú pot sentir música d'ell.
Sens dubte, ja saben, senyors i senyors, tenen una visita ineludible per a aquells que són amants de la música, per anar als Porxers de Sueca i veure aquesta exposició del gran mestre Serrano. Anem a centrar-nos, no? Anem a centrar-nos ara en Jesús Soldado. Hem comentat que has estat al capdavant de moviments culturals, també moviments esportius, que han sigut de suma importància per al desenvolupament precisament de Sueca en aquests aspectes. Anem a veure algunes imatges, perquè volem que aquesta entrevista sigui també per a retro homenatge a la teva trajectòria i realització. No sé si podem veure algunes imatges i si pots anar comentant-les, que jo penso que bueno, són interessants. La posem a voltes. Sí. Això és el sopar de Nochebuena que la meva santa esposa... Maria Àngeles, d'ací enviem una salutació. La meva santa esposa és ella l'organitza, encara que col·laborita. Entonces es bonico y fíjate, y ya que estaban hablando de cultura o de deporte y tal, al final todos son relaciones humanas. Y la principal relación humana es la familia. Evidentemente, la Entonces, familia. María Ángeles disfruta de tindre de 35 a 40 el día Nochebuena, después está para anarse a la UBI, pero ella, y se ufa tot ella, no ya rezan como a nadie. Sí, sí, sí. Y ya que vore lo agús que venen novios que un dia casats en nebots meus i alguns que venen tots al sopar i fan la tia Maria Àngeles me fa el sopar. Així és de bueno, Fallera, perquè tu sou president de la Falla Cervantes i president de la Junta Local Fallera. Esta foto és d'enguany que la Junta Local Fallera feia 50 anys i va tindre a bé invitar-nos a tots els que havien sigut presidents en eixa època. Molt bé. I vamos, va ser un reencontre... Se te veu feliç, eh? Se te veu feliç. Va haver un reencontre molt bonic. Això és la presentació de precisament de lo que estaven comentant antes, de l'exposició en homenatge al mestre Serrano. Molt bé, i personalitats també de Sueca que s'acostaren precisament a veure eixa presentació. Sí, hi ha regidors, està Isaura i Paco, el net del mestre Serrano. Molt bé. Ahí està veient, eh? Ah, sí, és en la falla, jo ja sóc soldat a peu, però me van dir, per què no eres president d'honor i no sé què i tal? I bueno, pues president d'honor, no passa res. Això forma part de les xerrades de tot el que havíem fet de l'any Serrano. Este és Toni Carrasquer, el cronista oficial de Sueca, sí, i va donar la primera xerrada. El gran Toni Carrasquer. El retrato que es veu és del pare del mestre Serrano. Això estava en l'antic Teatro Serrano, tu no l'hauràs conegut, però hi havia... Sí, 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 quina pena, eh? La gent que no ho sàpiga, el famós Teatre Serrano de Sueca, que era espectacular. Això és una commemoració familiar, no? Sí, són els amics de nosaltres. Sí. Per cert, tots els matrimonis estem units, el qual vol dir que la família tot es mana. I és 25 anys de boda de nosaltres. Molt bé, fantàstic. Està bé que puguem veure una retrospectiva amb imatges, no? Bueno, no em digues que te vas a acabar una paella tu soles. Això va ser este... Esteu cadascú... Això va ser l'estiu passat. Tenim uns amics que va ser l'ambaixador en Polònia, Pablo Kulska, la dona Teresa era la presidenta de la Societat Internacional de Dansa, i vam fer moltíssima amistat per els anys 80 i algo, perquè això es destinaven al bloc hispànic. Sí. Havia estat en Iberoamèrica, perquè havia estat en Brasil, en Argentina i tal. I me toca per telèfono i diu, Jesús, vamos a estar por València. I anarem a fer... Això és un acte de... Això és un acte de la meva... Al centre, no? Al centre Bernat i Baldoví és... crec que és de fa dos anys, en el que jo feia els 25 anys de músic. Mira, te feien un 25... homenatge, no? Sí, la Societat Unió Musical sol fer. Molt bé. Este és Massó Baldoví, això és en el centenari de la Unió.
el 2015. Per cert, parlant ara de... estem parlant de... parlant del Centre Cultural Bernat de Vil, no trobes a faltar que es diga Cine Lido? Jo és que encara li dic Cine Lido. Jo li dic Cine Lido. Jo dic Cine Lido. A mi no m'agrada el Centre Cultural. No, sí. No tenen sabor en el personatge de Bernat de Vil. Jo he conegut sempre molt de respecte, Cine Lido, però jo dic Cine Lido. Bueno, això està ja, forma part de... Són actes del centenari, ahí estan els dos logotipos que ens va fer un pintor amic, Antoni Roig, i està, entonces ahí n'hi ha gent del centenari, està Ramon Aulló, Amparo Tomàs, Amparo Vendrell, si vols després te conté les diferents xarres que han fet en el centenari. Això és l'acte de... exacte, de 50 anys de la Junta Local Fallera, on la Fallera Major de Morados i una fallera que era de la comissió de la Fallera Major de Sueca, pues va imposar junt al president. Molt bé. Este és Pérez Puche, en una de les conferències que va vindre a donar en els dos nens del mestre Serrano. Molt bé. Paco Pérez Puche... Oh, Jesús, tenies el moño, eres moreno. Ja, sí. tu i jo ara pintamos canas. En fase Just for Men o Grecia 2000. Bueno, això és una presentació de falla. Molt bé. Possiblement, la meva dona és que ha sigut dues voltes fallera major, sí, de Cervantes. Sí, sí, sí. La segon, si vol, la primera va ser als 18 anys i és quan ens posàvem a festejar. I la segon tenien dos o tres falleres en la llista. Una diu que no, i la segon diu, ah, pues jo tampoc i tal. I jo dic, no us preocupeu, la meva dona té ara 36 anys. Com va ser les 18, jo vaig li dir, carinyo, tu vols que el propose per fallera? I com va ser les 18 i ara les 36... Fallera major. Te propose... Entonces no s'estilava falleres majors casades, no s'estilava. I li dic això, i diu, què passa? En si em vaig vindre a terra, jo tot eufòric. Diu, què passa? Que no teniu fallera major. Ja està, però vamos. Anem a parlar ara, Jesús, anem a parlar, anem a esmirar una miqueta, no? Què és per a tu? Què ha sigut per a tu, no? Estos últims anys, i què és per a tu Sueca? Evidentment, Sueca sempre ha estat al centre del món cultural, no? Ha tingut diverses vessants, no? Però què sensació tens tu? A banda de que tu has aportat, no? Socialment al món cívic, no? Sueca, com veus tu Sueca en aquests moments? O sigui, quina sensació tens al llarg, en aquesta trajectòria, fins ara? A mi m'agradaria recuperar la Sueca de finals del segle XIX i principi del XX. Ah, Sueca modernista... Això tindria que ser l'espill en el que mirar-nos. Què ve ara? Pues, pot haver esforços individuals de bona voluntat, més o menys recolzat per les institucions, per institucions, lògicament, en Sueca seria l'Ajuntament, però no hi ha una cosa col·lectiva, un projecte definit en el que ens tindríem que assentar i dir, jo recordo quan estava de president del musical, feia, és que hi ha que fer, no pot ser que el mateix dia coincidim tres actes i això és absolut, hi ha que fer encara que sigui un consell de cultura o un consell de deport o una cosa així, i clar, el deport és una altra història perquè dissabtes i diumenges ha d'estar totalment, però tu ara, per exemple, per pistes deportives, doncs estan més justes que el bàsquet té les oliveretes i ahir es pot defendre, però en el que és el pavelló cobert, el futbol sala, el balonmano... Sobreexplotat, no? Clar, van espentant-se un a l'altre, no pots tindre una escola que fluïsca. Te posa com a exemple, els últims camps de gespa artificial que s'hauran fet en la Comunitat Valenciana va ser Sueca. Sí. Quan era jo xicón, l'estadi municipal era dels poquets que tenia una pista d'atletisme, de ceniza, tierra batida, que sí, es diria. Sí, sí, sí. I ahí mos quedarem. Ahí mos quedarem. Entonces, Sueca, hi hauria que sentar-se bé, des de luego els dirigents de l'Ajuntament són els que tindrien que fer-ho, en el cas de cultura, i dir, a veure, tot lo cultural que tinc, faig unes...
què penseu de, no solament el dia a dia, sinó des de, pues no sé, jo recordo en el centenari de la Unió Musical, Enrique Forés, que fa poquet que ha faltat, va ser director, jo no el coneixia l'home, però la primera volta que el vaig sentir parlar en Santa Cecília, en un dinar, li dic, escolta, conforme està parlant vostè, l'any que ve fem una xerrà de la música i educació en valors, i recorda que m'agarreixin aixa, que t'agarren entre molors, i diu, president, va arribar un president, jo no m'ho creuia, diu, vostè em deixaria parlar d'això? I dic, si estic dient-li, diu, vol que la fem enguany? I aixa mateixa... Entonces, el que hi ha que fer és un... O sea, som, les entitats culturals, en realitat, són prestadores de servici. I tenim que tindre un projecte en comú, i un projecte en aquesta cultura educativa. A tu, Jesús, què t'ha impulsat, no? A estar al capdavant de precisament de crear contínuament, de crear el club de bàsquet, de crear el club d'atletisme, de crear el club de handball. Què t'ha motivat a buscar sempre aquest tipus d'iniciativa? No sé, quasi de broma t'ha dit antes, però t'ha dit... Jo entri en la OGE en sueca en 12 anys o 13, ahir eren... Pues això, jugar a baloncesto, tal. Però teníem una d'això de formació que a alguns, i avui dia es veuen en sueca, és a dir, algunes persones que encara estan, o sigui, n'hi ha gent que està portant molt de Càritas, n'hi ha gent com Daniel Claver, que és un todoterreno en quasi tot, i mos creguérem això de fer de tu vida con alegria, un despús de la promesa, con alegria i humildad, un permanente acto de servicio. Entonces, jo estava jugant i tal, però això va calante, i me diuen, l'atletisme a mi me ve perquè recorda la televisió en l'any 64, en l'Olimpiada, hi havia entonces una televisió. Qui la tenia? Qui la tenia? Una cadena. Les Olimpiades de Tòquio... Qui tenia la tele? Això és la pregunta. Qui tenia la tele en el 64 a Sueca? A casa n'hi havia. A casa n'hi havia tele. I recorde quan va ser la segona del carrer i els xiquets anàvem a casa del Sor Rosario a la Galla. Aquella sempre, ja que fora l'estiu, tenia la xumanera encesa. Li portaves la llonganissa i no sé què, i en el bocadillet sentaves tots a veure a Kubala i a tot allà a la tele. Entonces, feren la xarxa, Luis Felipe Areta, i deia, ha quedat el sex d'en Saltol. I ahir em vaig aficionar. L'Olimpiada del 68, això ja va ser el Kulmun, encara hi ha records per ahir, el de Bimon, és el de Forsbury. Bimon, que va estar molt de temps. El 8-90. El 8-90, fins que arribava Mike Powell, que va fer el 8-75 en el salt de longitud. Sí, però ningú, crec que encara no li l'han fet. Va ser la iniciativa del... Espectacular el salt, eh? La teva parlarem precisament. I, vamos, aquesta Olimpiada per mi va ser la millor, perquè la del 72, passar el que passa en els israelites, i queda molt desllavassar. I llavors ahir em vaig aficionar. El balonmano em va vindre de rebot, perquè diuen, che, hi ha què fer, jo crec que ja estava estudiant primer o segon, i a més jo anava a la pista universitària a entrenar quasi tots els dies, perquè formava part de l'equip de la facultat d'atletisme, i em va vindre de rebot perquè diuen, che, no tenim balonmano, i pues si no hi ha jugadors, no hi ha gent, fes-lo. I és el que hi ha que tindre, iniciativa. I ahí està, iniciativa. Va néixer de les pedres de la Salle, vingueren dos jugadors que eren boníssims, de Corbera mos va vindre un xicó que festejava en sueca, que també... I ja tenim l'equip fet, i bueno, i ahí està el club de... Ara està intentant mantindre's, però ha estat en categories quasi com la EVA del baloncesto, d'ara.
Per cert, que... sóc el metge de l'EMA. De l'equip sí, sí, sí. De... I a banda metge de Sueca i de Marín de Barraquetes. Jesús Lado, estaríem hores parlant amb tu, xerrant, no? Tantes anècdotes que podries contar-nos. Convidem a que vingués un altre dia, evidentment, bueno, estem en directe. Si vols, posa el tema, però posa el tema monogràfic. Tinc que posar el tema monogràfic, perquè clar, és que clar, se m'ha quedat a un 5%, no? D'esbrinar tot si no, el que has suposat Jesús Soldado i seguir suposant precisament a nivell cívic a la ciutat de Sueca. Moltíssimes gràcies, Jesús. Un altre plaer entrevistar-te. Desitgem el millor a tu i a la teva família, que sabem que és molt important. Igualment. Els teus valors i les teves creences, i desitjar-te el millor. És lo fonamental, tindre uns valors que s'inculquen quan som un menut. I aquests valors, pues, aplicant el sentit comú, i el sentit comú que cada un té el seu. Bueno, però... Hi ha una frase que diu que el sentit comú és el menor de tots els sentits. Però si apliques al mateix temps el cor, és a dir, la volença, i si sentit comú dona recompensa en pla d'educació de valors. Ahí està. Moltíssimes gràcies, Jesús, i fins pronto. A vosaltres. I ara seguirem un reportatge. Ja sabem que la campanya del caqui, precisament, al Cirà ha sigut tot un èxit. Ha doblat, precisament, la recollida de caqui respecte a l'any anterior. Anem a un reportatge. Lately you've been loving something that you always wanted. A loaded question but you're messing cause you're never honest. Every time I talk about... Qui no s'ha menjat un quequi al llarg de la seva vida? I és que estem en plena temporada del quequi, sí? I ens hem volgut apropar a un dels camps per a veure de prop com és la seva transformació, com canvien de color abans de ser collits. I per a parlar-nos d'aquesta temporada ens acompanya Bernardo Ferrer. Ell és vicepresident d'Abasaja. Bernardo, bon dia. Hola, bon dia. Què tal? Encantats de poder estar així amb tu i que ens contes, en primer lloc, què li passa a aquesta temporada? Perquè, segons les informacions, està sent molt més productiva d'allò que s'esperava, però també té els seus inconvenients, explica'ns. Bé, els agricultors diuen que no n'hi ha dos anys iguals, mai. Així és la meteorologia la que dissenya les campanyes. Malauradament, el clima és el que fa que tinga una bona producció, una bona floració, un bon quallat i un bon fruit al final, o més bé al contrari. I aquesta campanya tenim una molt bona producció, millor que la de l'any passat, tinguent en compte que les xifres de l'any passat van ser un 50% menys de tot l'historial. Si la producció normal estava al voltant de les 350.000 tonelades, l'any passat no ha plegat ni a les 125.000. A partir d'enguany, sí, és millor que la de l'any passat, però no ha plegat a les xifres normal. Però lo important és que anem a oferir al mercat un caqui de molta qualitat, de moltíssima qualitat. Això suposa que podrem durant 4-5 mesos disfrutar d'una fruta que, per a que ho sàpien els consumidors, el caqui, la Comunitat Valenciana lidera el 90% de tota la producció europea. No hi ha quequi en ningú país europeu si no és el nostre. I és un producte autènticament de temporada. Arranca durant el mes d'octubre i bé, finalitza al mes de gener, febrer, en tot allò que és de les càmeres. Per tant, jo crec que és un bon moment per a disfrutar d'un quequi de molta qualitat, en la que té moltes propietats nutricionals, és un producte que té moltes propietats antioxidants, té molta vitamina A i C, regula els nivells de sucre en la sang i és molt bo també per a perdre pes, perquè té un equilibri molt bo entre el que és l'aigua, el sucre i la fibra. Per tant, jo penso que és el millor moment d'arrencar la temporada del caqui, explicant-li al consumidor que ho tenim així, ho tenim a casa, a la comarca de la Ribera, és la màxima productora de tot l'estat espanyol d'esta fruta i el que tenen que fer és consumir-lo, provar-lo, menjar-lo i disfrutar-lo. Amb tota aquesta informació que ens acabes de dir, Bernardo, a banda de també tindré ganes de tastar-lo ja, per què és el gran desconegut? Perquè sí, sabem que existeix el quequi, però què passa ahir?
Bé, el caqui és un producte que ve de Xina. Ve de Xina i per distints avatars s'instaura en la Comunitat Valenciana i formava part de les nostres famílies. Tots tenim un caqui dins d'un corral de casa, ve a la punta del bancal i el consumim d'una manera tradicional, que era blanet, en cullera. Però això ha anat evolucionant i a partir d'ahí el caqui, quan el presentem per a menjar-lo dur, llevant-li l'astringència en un processament de CO2, és quan té transport i pot aplegar a més de 200 països. A partir d'ahí, aquesta revolució comercial comença farà uns 30-35 anys. El seu moment àlgid és fa uns 20-22 anys. Però és el gran desconegut, com tu molt bé has dit, perquè encara no apleguem a xifres de consum, tant en Espanya com en Europa, de més enllà del 40%. I és perquè el consumidor sap que està ahí, però avui n'hi ha molta competència d'altres productes, les campanyes de promoció són molt agressives per part d'altres productes i el que aquí està tenint també molt bones campanyes, però li falta més força, més promoció i que puga plegar a molts més mercats i, per tant, a més consumidors. Quina seria la manera més adequada per aplegar a aquesta visibilitat del caqui, tu que estàs molt a dins del món del camp? Bé, per desgràcia, en aquest món tot se'n neix a base de diners i les campanyes de promoció que estan fent-se són molt bones, són molt directes, són molt àmplies, però se tindrien que multiplicar per si. I per això fa falta diners. I per això faria falta que no tan sols una part dels operadors, que són els que inicien aquestes campanyes i les fan molt bé, sinó tindria que ser tot el sector, anant a una i aplicant unes normes per a que tots contribuïren i tots podrien multiplicar les campanyes i de la mateixa manera que sense anomenar-ne cap altra. Sabem que tots els dies estan contínuament fent-nos publicitat, bé del kiwi, bé de les pomes o bé d'altres produccions en distintes marques, el caqui també hauria de ser de Xina. Ui per ui, la marca del caqui se troba dins del rànquing de totes les marques de fruites en la que fa 7. Estem a un nivell bo, no és el millor i per això se necessita més promoció, però una promoció que se faça entre tot el sector unànimament. Així anem tots junts, anem dins i formem part de la mateixa cadena tots, productors i operadors. És una cosa de tots i per tant les administracions també tenen que fer un esforç perquè ja que tenim un producte singular i tan nostre com és este caqui, doncs hauríem de tenir en compte perquè darrere del caqui, a part de lo bo que està, és l'economia que recrea. Tant en collidors, en almacens, en transports, en etiquetes, són molts els inputs que el caqui dona a l'economia, la dinamitza i dona molts guanys i beneficis per a tots. Doncs Bernardo, moltes gràcies per tota la informació que ens has donat, no només la nutricional, que jo crec que per al consumidor també és importantíssima. Ho deixem així? Bueno, hi ha algo molt important que també m'agradaria recalar. És el tema, la situació que se troba aquí en regressió per culpa de les plagues i les enfermetats. Cada vegada tenim més plagues, més enfermetats i per la contra, cada vegada estan llevant a l'agricultor més medicaments per a poder actuar. És com si un consumidor té un refredat i li lleven tots els medicaments. Segurament es morirà. Al que aquí li passa el mateix. Té moltes enfermetats, moltes plagues i li estan llevant tots els medicaments. A partir d'aquí se necessita més investigació, més tecnologia, més desenvolupament i una cosa molt important. Quan es retire un medicament, deu d'haver una altra alternativa per a poder-lo reconduir. Estem en un món globalitzat i això significa que cada vegada n'hi ha més plagues entrant per els ports, el clima també va canviant i les plagues, quan venen, no és prou que s'adapten, sinó que se desenvolupen, es multipliquen i damunt no tenen depredadors naturals. Per això el cultiu del caqui, en quant a plantacions, està en regressió. La gent està més bé llevant-los que ficant-los. Per això és una pena i una llàstima que un cultiu que liderem en un futur no podria ser el que està seguint avui, per culpa de les plagues i de les enfermedades. D'ahí que des d'Ava Saja demanem el crit al cel a totes les administracions per a que fiquin diners, per a que estudien el tema de les plagues, enfermedades i alternatives i que l'agricultor puga continuar fent un dels productes més insignes que tenim a la Comunitat Valenciana. Més clar impossible. Gràcies, Bernardo. Molt bé, a vosaltres. Ja ho han escoltat. Millor que ell no sap ningú de
en aquest cas, del que aquí. Nosaltres només podem resumir una cosa: com a consumidors també tenim part de responsabilitat, sobretot en consumir producte de proximitat i de temporada, que el tenim al costat de casa, com deia Bernardo. Continuem així en directe, ja saben, el magazín de referència de la província de València, a prop de tu, a Grup Televisió. I bé, anem a endinsar-nos en el món de l'esport, en aquest cas del fabulós món del ciclisme. Saben que el ciclisme precisament demostra tindre molts beneficis físics i també ajuda moltíssim, sobretot a tindre una bona salut mental. Per nosaltres és un autèntic plaer presentar a dos dones representants de Woman in Bike. ¿Qué tal? ¿Cómo estáis? Bienvenidas. Muchas gracias por invitarnos a estar en este programa. Ajá. Y poder dar visibilidad a este deporte tan bonito. Uh-huh. Para las mujeres también. Sí, sí, ahora vamos a adentrarnos porque os voy a presentar primero Beatriz Gascó, líder de Woman in Bike, en este caso carretera, y Arantxa Moncho, líder de Woman in Bike de montaña, ¿no? También es líder. Bueno, ¿qué tal? ¿Qué, eso de sentirse líder, ¿no? ¿No? Digamos que es un subidón, ¿no, Beatriz? Pues realmente, sinceramente, yo me metí sin saber dónde me metía, pero estoy realmente muy contenta de poder ayudar a otras mujeres uh-huh. en este deporte tan apasionante. Ajá. Arantxa, ¿qué tiene el ciclismo? Que cada vez que uno coge la bici por primera vez ya siente, ¿no?, esa pues creación tiene de hormonas, las endorfinas se disparan, de repente haces amigos, amigas, ¿no? Es una maravilla. Sí, tiene magia. Tiene magia, ¿verdad? El ciclismo tiene magia, de ahí pedales con magia, o sea, tú coges la bici, tienes un día malo en el trabajo, en casa, coges la bici y desconectas total. Sí. O sea, ese rato que salimos con las chicas, o sea, es un rato de que se nos olvida a todos. Se nos uh-huh. olvida hijos, padres, abuelos, se nos olvida todo. Sí, me parece muy interesante que eso que dices, porque es como dedicarte tiempo a ti misma, ¿no? En este Exacto. caso, ¿no? Es para hacer una rutina donde en un momento dado se te olvida la familia, se te olvida el trabajo, se te olvida todo. Estás tú concentrada, ¿no?, con tu ser interior, ¿no?, intentando conseguir un reto, ¿no? Uh-huh. Beatriz, ¿cómo nace Woman in Bike? A ver, pues Woman in Bike es un proyecto que lleva 5 años y a través de un grupo de mujeres que deciden visualizar este deporte, uh-huh. pues se hace a nivel de toda España. Y bueno, no sé un si... Un proyecto de la Federación sí, Española de Ciclismo, Ajá. ¿vale?, junto con el resto de federaciones, pero el proyecto Woman in Bike es de la Federación uh-huh. Española. Española de Ciclismo. Y claro, entonces, Beatriz, son solo mujeres, entiendo yo, Woman in Bike, sí. solo mujeres. Sí. ¿Por qué razón solo mujeres? Es decir, ¿hay algo, por ejemplo, que os guste de que solo sean mujeres las participantes? ¿Una cuestión moral, una cuestión técnica? Cuéntanos. Es una cuestión de igualdad. Pienso que no queremos que las mujeres salgan solas con la bici y entonces crear un grupo en el que ellas se sientan apoyadas y al mismo nivel es muy importante para este sí. deporte, es un deporte muy duro y bueno, y que se sientan capaz de hacer realidad un sueño como este, uh-huh. pues... Estamos viendo algunas imágenes. Esto es carretera, ¿verdad? Esto sería, sí. Beatriz, sí. te encargarías tú un poquito de manejar, digamos... la capacidad de unir a la gente. Y aquí esa soy yo. Mira aquí, estamos viéndote ahí. Carretera y montaña, ¿no? Sí, son no, dos secciones distintas. Exactamente, muy diferentes. Muy bien. Y muy bonitas las dos. Y muy bonitas las dos, ¿no? Sí. En carretera, digamos que es más fácil. No sabría decirte porque yo, sinceramente, de montaña no he probado. Ajá. Sé que de montaña tiene mucha técnica, pero también de carretera hay que saber seguir rueda. Seguir rueda. Eso es ¿no? muy importante. Ajá. Para no perder la fuerza. Y cuando te plantas en 100 kilómetros, pues saberte dosificar. Es muy importante saberte dosificar y luego dejar que te releven y no ir siempre tirando tú. Claro. Entonces, el resguardarte y chupar rueda, que se dice. Chupar rueda me encanta. Que se dice, pues es de alguna manera que tú puedas recuperar y puedas seguir y hacer un puerto. Ajá.
Interesante. Mm. Porque claro, Arantxa, cuando haces montaña, imagino que ahí sí que tiene una distancia mayor, ¿no? No, sí. No podéis estar tan pegados, ¿no? Chupando no, lo que no, se dice, además, ¿no? Ahí, digamos que no tiene nada que ver. Tiene la un montaña punto de es mucho más técnica. Más técnica. Claro, y ahí entonces pues tenemos muchos más miedos, es más difícil. Ah, y ¿es más peligroso o es igual? A ver, es más fácil caerse en montaña, claro. ¿Vale? Pero es más fácil matarse en carretera. Ah, buena descripción. ¿Vale? Entonces, hay mucha gente que hace montaña que no haría nunca carretera, porque tiene miedo a la carretera, sí. Y hay muchísima gente que hace carretera que nunca se pondría por la montaña porque le da pánico a las piedras. Ah, entonces, son cosas totalmente distintas. Bueno, de hecho, en montaña hay menos mujeres, hay muchos más hombres en el ciclismo de montaña, pero bueno, ahí estamos luchando para animarlas y que tampoco es trabajándolo y quitando los miedos, al final se aprende y se coge confianza y no es tan difícil. Ajá. Interesante, ¿no? Porque, claro, yo lo veo desde fuera, ¿no? Y la verdad es que me encanta, sobre todo porque estáis rompiendo, ¿no? Estáis rompiendo un modelo de deporte, evidentemente, que siempre ha sido muy masculino, ¿no? Y por suerte, ¿no? Las mujeres cada vez estáis alcanzando, ¿no? Otras, y rompiendo barreras, en este caso, en el mundo del deporte, ¿no? Que me encanta. Objetivos, evidentemente, reunión de mujeres. Para disfrutar la carretera o para disfrutar la montaña, ¿qué más objetivos, Beatriz, tenéis? Bueno, pues el desconectar de todo lo demás, como muy bien has comentado, también para sentirse una físicamente bien, uh-huh. física y mentalmente, como has comentado al principio. Uh-huh. Y luego, pues poder hacer esos puertos que ves muchas veces en televisión. Sí. A través del tour, de animarte y tener ahí un objetivo, claro que sí. Muy bien. ¿Y cómo se arrancha la preparación? Por ejemplo, antes de salir en carretera, os reunís en un espacio concreto, veis si tenéis el tema de alimentación, líquidos, etcétera. Pues siempre quedamos en un punto, aconsejamos a las chicas que siempre vayan preparadas, identificadas por lo que pueda pasar. Siempre es importante llevar pues, bebida, llevar algún tipo de barrita, algún gel, que muchas, ¿no? Yo sí. Gel no me tomo, pero es imprescindible. Va bien el gel, ¿no? Sí, yo siempre lo llevo por si acaso alguna necesita. ¿Te puede dar una, pues, si te da una pájara? Sí, sí, en este sí. Caso. Claro, entonces es fundamental. Importante. Y bueno, ¿qué rutas hacéis, Beatriz, en este caso carretera, sí. más o menos? Pues bueno, dependiendo de la zona por donde estamos, nosotros solemos hacer mucho en la parte de la Calderona, el Oronet, Serra, luego también nos gusta desplazarnos y coger el coche, pues porque si no se acumulan muchos kilómetros, la Sierra Ajá. de Espadán por Castellón también es muy bonita. Qué bonito, esa sí. zona, Sí. Pero vamos, es una de las cosas que nos tenemos que animar a salir más y no solamente estar por nuestra zona, sino luego participar de marchas ciclistas que se organizan. Ajá, qué bien. Sí. Porque claro, carretera imagino que va a ser llano, normalmente es llano, porque claro, no. Depende de carretera, ya, no, en la carretera de mi pueblo no. Normalmente, pero qué decir, hay más distancia, por ejemplo, cuando salís en ruta de carretera que si es ruta de sí, montaña, sí. Arantxa. Sí, sí, obviamente, una ruta de carretera puede ser 80, 90 kilómetros fáciles. En montaña más de 40 ya es una buena ruta. Ajá. Claro, un desnivel de 1000 metros en montaña ya es una buena ruta. Sí. Aquí tenemos otra vez las imágenes. Me encanta porque este claro que vas con la. Ah, y esto fue en esa soy yo. Sí. Hola. Pues esto fue en Albarracín hace 2 fines de semana, Ajá. ¿vale? Se organizaba Women Cycles Days. ¿Vale? Sí. Que era pues una quedada ciclista de mujeres, aunque también nos acompañaban hombres, que no hay ningún problema. O sea, nuestras rutas también pueden venir, no hay ningún problema. ¿Vale? Y estuvo genial, fue un fin de semana de convivencia total, o sea, fue genial. Fue sábado y domingo en Tremedal de Orihuela, o sea, un pueblecito muy bonito, o sea, lo pasé genial. Estupendo, una maravilla. Bueno, sí, y sí. contanos también, ¿hacéis como los hombres que se paran a almorzar? Que yo vivo por la bueno, zona. Bueno, yo soy más de barritas. Digo porque, ¿Por digo porque yo, me hace mucha gracia que los hombres, que los, sí, los amigos que al conozco, cremaet. Que son de... Salen al cremaet. Salen y se hace el almuerzo con cremaet sí. incluido, ¿eh? Es decir, sí. que
¿Llegáis también a ese punto de parar y arrearos un bocata así de grande? A ver, por supuesto, eso es importante. En fin de semana, eso es casi sagrado, porque también es una manera pues de parar y de socializar, ¿no? Y bueno, entre semana no, vamos con el tiempo más justo, pero en fin de semana sí. Y el cremaetti y la cerveza se hace falta también. Ajá. Cerveza, muy bien, y te imagino que tú sigues, yo, sigues el ritmo. Yo soy tú, más de... Tú tomas gel. Yo soy más de barrita, sí. Sí, pero bueno, unas tostadas viene bien. Qué bien. Vamos a hablar de sensaciones, ¿no? Cada deporte transmite una serie de sensaciones, en este caso el ciclismo. Vamos a hablar, a personalizar en vosotras, evidentemente cada persona es un mundo, ¿no? Tú, Beatriz, por ejemplo, cuando coges la bici y empiezas ahí... Tienes una serie de sensaciones que hemos comentado que son muy beneficiosas para la mente y para el cuerpo, pero ¿qué es aquello que puedes contar, ¿no? Cuando imagino que cuando llegas, ¿no? La superación de un reto, ¿no? Y llegar a meta, nunca mejor dicho, debe ser maravilloso. Tú lo has dicho, es maravilloso. Te da una sensación de libertad, de fortaleza, de lucha, de sacrificio que tiene luego toda su recompensa. No sé, es desconexión. Son muchas cosas que a veces no sabrías definir, porque hasta que no te pones en ruta y lo disfrutas, pero el paisaje también, ¿no? Disfrutar de la naturaleza. Que muchas veces es el día a día, que no paras, que la ciudad, y bueno, pues el coger la bici es decir, me voy a ir más allá. Para mí es sensación de libertad total. Sí, a mí me gusta mucho el hecho de a veces la dificultad que tenemos para explicar con palabras aquellas sensaciones que tenemos, ¿no? Porque claro, dices, siento un montón de cosas, a veces contradictorias, pero no, me cuesta mucho expresarlas. A mí personalmente me cuesta, porque claro, en el momento que acotas una emoción ya estás reduciendo, ¿no? Precisamente a una palabra, ¿no? A una frase, todas esas sensaciones que tenemos. ¿Cuáles son las tuyas, Arantxa? Cuéntame. Yo sobre todo cuando hago quedadas con las chicas nuevas que vienen por primera vez, o sea, lo que te transmiten es tan fuerte, o sea, cuando llegamos a casa y luego los mensajes de WhatsApp que mandan, o sea, es como te dan ganas de llorar de alegría, ¿no? De decir, jolín, yo he hecho esto, si he hecho una quedada de bici, nada más. Pero claro, o sea, es una sensación... Pues que no se puede contar, es hay que vivirla. Hay que vivirla y sentirla. Y sentirla, qué bonito. O sea, es un grupo abierto, entiendo yo, Beatriz, que puede apuntarse gente que quiera participar. Sí, por supuesto. Toda persona que haya empezado y se haya iniciado ya con este deporte. Normalmente es así. Entonces, dentro del grupo, si me permites, te voy a hablar también del grupo Roca Girls. Sí, vamos a ver, Roca Girls, que ya de entrada el nombre, ¿no? Es Roca Girls, ¿no? Es un poco el nombre de superheroína de Marvel, ¿no? Sí, un poquito de heroína. ¿No? Sí, porque tenemos, como ha comentado mi compañera, a veces pues caídas, pinchazos, y bueno, y una tiene que estar preparada para todo. El kit de supervivencia. Claro. Sobre todo en fin de semana y bueno, pues eso, que realmente es un deporte que tienes que estar muy preparada mentalmente y físicamente. Sí. Vale, pues hablemos de Roca Girls, ¿no? ¿Qué me puedes contar, Arantxa? Bueno, Roca Girls es un grupo de chicas de carretera en Valencia, donde pues bueno, las chicas que quieren empezar a hacer carretera o conocer a más chicas, sobre todo es para sociabilizar y conocer a más gente que viva cerca tuya, que no puedas salir sola, entonces pues ahí está Roca Girls. Qué bien. Vamos a hablar, por ejemplo, la gente que nos está viendo de casa, que igual le hace tilín y dice, mira, yo me apuntaría ahí, Beatriz, cuéntanos, ¿hay algún medio, alguna red social donde puedan inscribirse? Vamos a ver, tenemos Instagram, Roca Girls, luego Woman in Bike, también Territory Bike es donde se organizan las quedadas dentro de Woman in Bike. Ajá. Entonces allí aparece por toda España, quedadas por toda España, o sea que si estás en diferente ciudad, te metes en esa plataforma y si te gusta tanto la bici de carretera como de montaña, ahí vas a ver quedadas organizadas, que te ponen el nivel, también te ponen los kilómetros, entonces es una manera de no salir sola a hacer bici, que es muy importante ir acompañada.
O sea que Arantxa, el grupo siempre está vivo, ¿no? Que si, sí. Siempre hay gente que está entrando. Exacto. Yo es que hago más montaña, entonces lo hago con otro club, que somos específicos de montaña, que está en Higueruela, sigue el Patrol, y ahí organizamos una vez al mes, un sábado al mes, una quedada solo para mujeres, para que las mujeres se animen y quieran empezar y vengan con la bici que vengan, o sea, con la técnica que tengan, no hay ningún problema. Ajá. Ahí podemos empezar desde cero. Claro, desde cero, es claro, importante. Nos repartimos el trabajo, somos tres chicas en la directiva, entonces nos compartimos el trabajo, pues si vienen chicas con menos técnica o vienen chicas con más, pues nos dividimos y lo especializamos para ellas. Ajá. Es una maravilla, ¿no? Porque realmente, claro, estáis ahí como una especie de tutores, ¿no? Sí, sí, algo así. Somos como... Somos las tutoras. Sí, pero además es que te lo agradecen, o sea, es que... Hay que... Realmente es algo que haces voluntariamente porque lo has vivido y quieres transmitirlo así. En mi caso, yo nació así, le debo mucho a la bici, porque aprendí con personas del mundo del ciclismo de toda la vida que también se dieron a mí y me enseñaron desde cero. Y entonces pienso que yo también le debo a muchas mujeres pues este conocimiento, ¿no? Qué bien, qué bonito. Que por cierto, habéis traído indumentaria. Sí. Vamos a enseñar la cámara que seguro que desde casa les encanta. Bueno, aquí tenemos la, primera, la equipación... De Woman in Bike. Quédate así, sin moverla. No, hacia aquí, hacia como si me la enseñas a mí. Sí. Ahí, cuéntame. Esta es la equipación... De líder. De líder. Es el maillot de líder. Ah, ajá, muy bonita. Una vez haces un curso en la federación, nos hacemos un curso, una vez ya organizamos unas cuantas quedadas, pues como que nos les compensan para llevar el maillot. A ver qué más tenemos por ahí. Pedales con magia. ¿Esto qué es? Estos son pedales con magia. Ah, vamos a ver. Sí. Qué bonita, ¿no? ¿Qué pone exactamente? Pedales con magia. Pedales con magia. Sí. Ah, qué bonito. Es que claro, es que es pedalear con magia. Claro. ¿Qué más tenemos ahí? Luego tenemos la equipación que hemos hecho el grupo de Roca Girls. Ajá. Muy bien. Muy bien, a ver, dale la vuelta. Patrocinado por Aquasolvent, que es otra líder del grupo. Muy bien. También nutricionista y... Estupendo. Todas ciclistas. Sí, todas ciclistas del grupo. ¿Y qué más esto tenemos? Pues es la camiseta del club, del Patrol. También patrocinada por Aquasolvent, de Denis Ballester. Esta es más guerrera, ¿no? Esta es más guerrera, esta es más endurera. Esta es más endurera, sí. Woman in war, ¿no? Mujeres en guerra. Sí, estamos ahí. Qué bien, qué bonito. Oye, pues, si queréis lanzar un mensaje para que se apunten al grupo, las mujeres nos ven de toda la provincia de Valencia. Sí, yo quiero dar las gracias también a la Federación de Valencia de Ciclismo porque nos apoya bastante. En esta última convivencia que estuve con varias líderes de toda España, me di cuenta que la Federación Valenciana de Ciclismo apoya mucho los proyectos porque tenemos ahí a Marta Romeu y a Clara Santamaría que nos apoyan muchísimo en esto. Entonces, darles las gracias porque sin ellas tampoco sería posible muchas cosas. Por supuesto, enviamos una saludación a toda la federación por el apoyo que tienen. Sí. Pues yo quiero dar gracias también a Woman in Bike por este proyecto tan fantástico que nos mete y nos entusiasma a tantas mujeres que vivimos este deporte y que se apunte pues todas las mujeres que quieran probarlo a través pues de esta plataforma, también si están por Valencia, Meliana, que es de donde surge Roca Girls. Pues les invito también a que participen, nos encontrarán en las redes sociales, en Instagram, y ahí también tenemos varios niveles, que no tengan miedo. Y que nunca es tarde, Y que nunca es tarde. Tengo compañeras que empiezan a los 50, a los 55 y hasta los 60, o sea, que empiezan, O sea, que nunca es tarde. O sea, que 55, 60 se pueden apuntar perfectamente sin y participar. Sin problema. Es un buen mensaje, que no hay una edad. Nunca es tarde. Nunca es tarde. Bueno, pues acabamos con esa frase maravillosa, nunca es tarde. Eso es. Muchas gracias. Gracias a ti. Beatriz Dacó, líder Woman in Bike en carretera y Arantxa Montse, líder de Woman in Bike en montaña. Un auténtico placer. Venga, muchas gracias. Gracias a vosotras.
Punt Cultural és el programa de Grup Televisió on podran veure tots els esdeveniments culturals més importants de les comarques de la Ribera, Horta i València. Recorden que tots els dimecres a la nit tenen una cita amb la cultura i amb els aconteixements de la setmana. Així, a Grup Televisió. Muebles Blay. Te ofrecemos más de 2.000 metros cuadrados de exposición, dedicados a todos los estilos de muebles y complementos, con excelentes calidades para satisfacer las necesidades de los clientes más exigentes. Muebles Blay. Más de 30 años creando hogar. Panorama Motor és un programa que analitza semanalment l'actualitat del món del motor. Cada programa compta amb contingut sobre diverses games de vehicles, des de xicotets i econòmics fins a grans i luxoses berlines. Televisió actualitza la seva pàgina web, elperiodicvalencià.es. Ara, un simple clic és molt més. És recórrer les diferents seccions per a triar d'una manera fàcil i senzilla els diferents temes. Agricultura, economia, cultura, societat i tots els continguts audiovisuals més actuals els podràs trobar ací, a Grup Televisió, a la pàgina web elperiodicvalencià.es. I continuem així en directe, senyores i senyors. Ja saben, ara són les 12:38. Així, sempre a Grup Televisió ens encanten els dolços, i més si són els dolços tradicionals valencians. Així que anem a passar la mirada precisament en Carlet, ja que ha sigut este diumenge passat la cinquena edició de la Coca Saginosa, que per cert, si no l'han provat, tenen que acostar-se perquè hi ha 6 forts que la fan una delícia. Durant tot el cap de setmana estan celebrant-se actes i activitats per tal de celebrar la cinquena fira de la Coca Saginosa de Carlet. Diumenge s'ha fet la presentació i tots els forns participants estan oferint la degustació de les seues coques. Autoritats també convidades, a més de l'alcaldessa de Carlet. Totes elles, les autoritats, han donat compte també d'esta fira. La veritat és que portem tot el cap de setmana en el que hem organitzat actes des del divendres pensant en tots els tramos d'edat de la població. I ha arribat ja el punt àlgid d'esta fira, que és que tots els forns de Carlet van a oferir una degustació de la nostra típica coca saginosa. Una coca saginosa que els 6 forns de Carlet estan oferint en aquests pagets i també amb un forn convidat que també mostra els seus dolços. Correcte. Els 6 forns de Carlet van a oferir degustacions de les diferents formes que elaboren la coca de setxí. Està la coca de setxí simple, també està en anous i panses, en xocolata, decorar. La veritat és que n'hi ha diferents formes de fer-les i avui tots els carletins i tots els valencians que ens visiten este dia a Carlet van a poder disfrutar i van a poder provar de la, lo que és el nostre típic Carletí, la coca de setxí. A més, també hem convidat, sempre tenim un forn convidat, al forn d'Alfarb per a que proven els mostatxons d'Alfarb. Pensem que és una bona oportunitat per a que tots coneguen un menjar tan típic com la coca i en aquest cas també els mostatxons. Associacions també culturals de Carlet se donen cita així
i també autoritats que visiten, com no, esta festa. Sí, la veritat és que per un costat tenim les ames de casa que estan preparant xocolata per a tots, que avui un dia fresquet, la veritat és que ho agrairé. També tenim a la cooperativa agrícola que va promocionar el nostre quequi i el nostre suguequequi. També tenim a un apicultor local que va ensenyar-nos tota la mel que produeix, que també ha tingut molts premis al llarg de la seva trajectòria, Pepe Briz, i també participa en altres associacions com les Ames de Casa, l'Associació contra el Càncer, Creu Roja, els Festers de l'any que ve. La veritat és que és una bona oportunitat per a que els carletins es coneguin a tots. També anem a disfrutar de la rondalla de la Fundació Caixa Carlet i de la nostra associació de folklore, el Trencall de Carlet. Doncs, alcaldessa, gràcies i a gaudir d'aquesta jornada també. Moltes gràcies a vosaltres i que disfrutem tots. I el paladar avui jo crec que anem a disfrutar-lo. Moltes gràcies. Muy importante las gastronómicas y las demás, ¿no? Gastronómicas sobre todo también, pues porque hay tradiciones que no se deben de perder, que eran de nuestros abuelos, de los abuelos de nuestros abuelos, pues como es el caso de Carlet y de esta feria, que en concreto comenzó en la quinta edición, pero vamos, el ambiente que hay, todo lo que está, esto no va a ser, va a ser la quinta, va a haber sexta, séptima, octava, porque la verdad es que está esto muy vivo. Fiesta con música, gastronomía principalmente, como decíamos, y que la Diputación también colabora y participa activamente en todas las actividades que se celebran, no solo en Carlet, ¿no? Sí, la Diputación, a través de Valencia Turismo o Valencia Turisme, participa activamente, participamos también financieramente y estamos muy pendientes de que este tipo de ferias, por supuesto, nunca decaigan, ¿no? Ahora mismo la Diputación, nuestra obligación es vertebrar toda la provincia a través de los municipios y sobre todo municipios que mantienen sus tradiciones, como es el caso de Carlet. Pues diputado, que si no conocía usted de la cocasa chinosa, que hoy tiene la oportunidad de saborearla. Personalmente no la conocía, hoy me la van a presentar y voy a saborearla. Gracias. Pues que disfrute. Muchas gracias. Carlet i Benimodo estem apegats, som dos pobles germans i els han de recolzar en tot allò que siga les tradicions i les costums. La coca xinosa és típica de Carlet, també se menja molt de Benimodo. Jo vos recomano a tots, cara a Nadal, que compreu els dolços típics valencians. Els mostatxons d'Alfarro, les coques xinoses, els panquemots d'Alberic, la reganyala, la moixàvena. Compreu dolços d'ací de la terra i veureu que no fracassareu mai. Gràcies a gaudir també del cap de setmana. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Has participat en les 5 temporades, les 5 edicions? Sí, des que es comença la fira que estem participant nosaltres també. I qui, segons tu, quin és el secret per a la millor coca xinosa? Pues cada un té el seu truquet i anem fent, però la recepta és la tradicional. Seixí, sucre, farina i ous. Pues sí, jo considero que mantindre i potenciar les tradicions locals i comarcals és molt important i des d'ací pues, li dono les gràcies a l'alcaldessa de Carlet, a Laura Saez, perquè això ho està fent molt bé, no? Està potenciant enormement les tradicions i les festes locals i per ende pues, les comarcals també. Prova d'allò és esta quinta fira de la coca xinosa, que és un èxit i du ja diversos dies celebrant-ho i avui és la culminació i com podeu veure pues, està ple de gent i és un èxit complet. Com sol passar en altres plats o dolços, cada fort té el seu secret. Avui té l'oportunitat de degustar les diferents formes de cuinar-la. Pues sí, avui les provarem totes perquè m'han dit que n'hi ha en xocolata, que n'hi ha en anous, que n'hi ha de moltes maneres i també, i des d'ací convido tot el món a que prove també els mostatxons del Marquesat,
que d'ací n'hi ha un forn d'Alfarb, que és el que està pues, promocionant i potenciant aquest producte de, típic del nostre territori. Gràcies, a gaudir. Moltes gràcies a vosaltres. Contents de que se'ns hagi convidat a participar en esta quinta fira de la coca setxinosa. Jo la veritat he de dir que sóc mig carletina, aleshores la coca sempre que ens reuníem a casa de la meva abuela sempre estava present la coca setxinosa i és de veres que els dolços formen part ja de les nostres tradicions, és a dir, formen part de la nostra identitat com a poble i estar així recolzant-nos poble en poble pues, fa que este tipus de festa puguen créixer, la veritat, i com he dit abans, molt contenta de que se'ns hagi convidat al Xinet a estar presents en un dia com avui així. Encara que fort del Xinet no en tenim en aquesta jornada, però què destacaria, alcaldessa, dels dolços del Xinet? Els dolços del Xinet, la veritat, és que podríem destacar la coca de mostatxó, que he escoltat abans, que estaven així d'Alfarb, però he de dir que la coca de mostatxó també és del Xinet, el braç de gitano, molt típic ara de cara en Nadal, i també, per supost, el torró de cacau, perquè el Xinet era un poble que plantava cacau. Aleshores, a dia d'avui, les famílies ja no el cultiven, però sí que compren el cacau i n'hi ha tradició de fer-lo a les cases, el torró de cacau. Doncs, a gaudir de la jornada. Gràcies. A vosaltres, gràcies per estar ací. Quan important és participar en fires com aquesta i visibilitzar dolços tan típics? És importantíssim. Des de que l'Ajuntament ha promocionat i se fa esta fira, les ventes han pujat molt. Era un dolç molt conegut en el poble, però ara l'han donat a conèixer fora del poble també i les ventes des de la fira s'han incrementat. Tradició, gastronomia i festa. No només dolços, sinó també participar amb tot el poble. Sí, és un dia que des de que se fa la fira dona molt d'ambient i la gent i de les cases a més han fet activitats ahir i després ahir per tot tipus de gent, jovens, majors, i avui ja acaba en això. El secret existeix per a fer una coca setxinosa? Sí, però és secret professional. Cada un té la seva coseta, independentment de que totes estan boníssimes. Un passeig de gom a gom, tant de visitants i de participants, com estàvem comentant. Les autoritats han fet també un reconeixement de totes aquestes coques que s'han degustat i també s'han venut també del forn d'Alfarb, que ha portat els seus dolços típics. Xiquets, grans, menuts, tots han gaudit d'una jornada festiva en la cinquena fira de la coca setxinosa. Bona, Carletins, per aquesta fira de coca setxinosa. Quina sort, no?, per degustar ixe, precisament aquest postre valencià, no?, reposteria valenciana tradicional, que ens encanta, i hem vist a Mònica López, que estava allí donant el millor sempre davant del micròfon. Se n'anem ara, precisament, a parlar de cinema. Ja sabem que així, a Grup Televisió, ens encanta el cine, i com no, hi ha precisament un festival de cine de suma importància, que ja des dels 80 està pegant sempre voltes al voltant de la creativitat, precisament en curtmetratges. Per què? Perquè és que fa molta gràcia el joc de paraules que es diu quartmetratges, perquè es fa a quart de poblet. També, precisament, en aquest reportatge que a continuació van a veure, se va retre un homenatge als membres de Terra Culta, que en aquest cas és l'associació cultural que va fundar el festival, organitzant ja, com hem dit, per allà als 80, un festival de cinema, no?, basat sobretot en Super 8. Anem a veure'l.
Bueno, todas las ediciones son muy especiales. Es cierto que 40, llegar a la número 40, tiene algo de punto simbólico, es algo así como una responsabilidad muy emocionante, pero nos lo hemos tomado con la misma seriedad, rigor y, por supuesto, ilusión que todas las ediciones anteriores y todas las que vengan a continuación. Para nosotros es una edición, sí, muy especial. Es verdad que, insisto, el número 40 es muy llamativo, ¿no? Pero intentamos todos los años que el festival sea el mejor. Los retos siempre son intentar seguir creciendo, pero también seguir trabajando para ofrecer al público, a las espectadoras, a los espectadores, la mejor programación posible. También para nosotros es muy importante los diálogos que establecemos con los cineastas, con los talentos emergentes, pero también con los talentos que, bueno, pues que han de alguna forma nacido o crecido con nosotros, con nosotras, y que siguen visitándonos, siguen participando en nuestro festival. Y bueno, vamos a poder ver una sección oficial miércoles, jueves y viernes a las 7 y a las 8. La selección oficial se divide, como siempre, en las categorías de ficción, animación y documental. Tenemos, yo creo, que una sección muy, muy interesante, donde se tratan diferentes temas, pues desde la memoria individual, la colectiva, empoderamiento, incluso cuestiones relacionadas con la pandemia. Es verdad que la COVID ha tomado una importancia muy interesante en la imagen actual. Y bueno, luego tenemos, como siempre, actividades paralelas, pues desde el musical de los Adams, la proyección de la película de Javier Fesser, Campeones, un taller infantil, rata de biblioteca, en fin, tenemos bastantes actividades. Fa exactament enguany 40 anys. 40 anys en la que ha hagut una evolució molt gran des del suport. Estem parlant de que quan Terra Culta, en l'any 81, es va crear este concurs, fill de les setmanes del cinema en Quart de Poblet, i s'ha necessitat que el poble tenia de tindre cine i disfrutar del cine al quart, pues, el suport era cine Super 8 i vídeo. Umatic, marques ja inclús que ja no existeixen. Als pocs anys se va crear també el concurs de guions per a completar, diguem, aquesta família que es començava a crear-se en contacte amb els creadors del cine amateur d'aquesta època. I fins a aquest moment ha anat evolucionant fins a el que és avui, que ja és tot vídeo, lògicament, digital, i el món del cine ha canviat molt, des de logo, no? Pues lo que volem afegir, jo el que podria afegir en nom dels meus companys és que tenim, pues, un orgull molt gran de poder en vida disfrutar d'aquest aniversari, que, bueno, és una satisfacció. Quart de Poblet té una quantitat d'entitats culturals, algunes tan antigues com este concurs, o més inclús, i Quartmetratges, pues, és una més d'aquest món cultural, d'aquesta societat en la que se fa, pues, moltes activitats des del món de l'esport, les festes, la cultura i la ciència. I aquests temes, pues, ens donen al poble de Quart una certa personalitat de la que estem molt orgullosos. Pues para Quart, esta 40 edición significa que bueno, que seguimos impulsando la cultura audiovisual en Valencia, desde un municipio, que queremos seguir apostando por nuevos directores, por nuevas directoras, además de los ya expertos, y bueno, que sigan llegando, como ya sabemos, a tener premios más grandes, como son los Goya, sin nada más ni nada menos. Así que estamos muy orgullosos desde Quart, que desde lo que empezó como un grupo de amigos haciendo un poco de cine, haya llegado a estas dimensiones y que haya cumplido 40 años. Es un orgullo para Quart. Me gustaría añadir que quiero que esto se siga haciendo. Desde el Ayuntamiento siempre apostaremos por la cultura, por el cine español, y seguiremos estando mano con mano con ellos para lo que necesiten. Okay.
Doncs estem d'enhorabona. Acomplim 40 anys, 40 anys en lo més alt de l'audiovisual valencià, 40 anys apostant per lo nostre, per l'audiovisual 100% valencià, per aprofitar també que siga una finestra també i una primera opció per a aquests directors i directores guionistes que estan començant i que veuen en curtmetratges una primera porta a la que tocar. I estem molt orgullosos de portar 40 anys així en lo més alt i continuarem treballant perquè siguin 40 més. Portem molts anys treballant i som un referent en el panorama audiovisual. Som un dels festivals més antics i, com dic, som molts guionistes i directors i directores que han passat per ací i que després les seues carreres han impulsat i han guanyat inclús un Goya, en la qual cosa nosaltres seguirem estar aprofitant i seguirem estant apostant per l'audiovisual valencià 100%, perquè som un dels pocs festivals que només apostem pel panorama de la comunitat valenciana, de lo nostre, i el nostre repte és continuar més enllà del temps, perquè som molts anys darrere, som moltes persones treballant, això va començar d'una manera molt amateur, un grup de persones el que els agradava això dels curts, i després l'Ajuntament el va continuar impulsant de la mà també d'altres organitzadors com Crema Munces i ara Efecto Culesop. Aleshores seguirem treballant, apostant pel cinema valencià i per l'audiovisual i pel curtmetratge. Ja sabem, tots aquests amants del cine tenen una cita a quart amb curtmetratges curts. Ens encanten els curts perquè precisament permeten experimentar més enllà dels convencionalismes que es poden veure a les diferents sales tradicionals de cinema. Fins ací el programa d'avui. Demà s'esperem cap a les 11. Ja saben, ací, a Grup Televisió. Que passen bon dia.